Una quarantena de persones han ocupat diversos pisos d'aquest bloc de Sant Antoni de Calonge. Es tracta d'un edifici de nova construcció situat a l'Avinguda de Catalunya, on la majoria de les vivendes estan buides. Aquest fet ha provocat l'alarma dels pocs llogaters i propietaris que hi ha, fins al punt que alguns d'ells estan abandonant els seus pisos denunciant inseguretat. Els fets es remunten a finals de l'any passat, quan es van embargar els pisos i els operaris van buidar tot el mobiliari del seu interior. Aquest fet va deixar les portes d'aquestes vivendes obertes, fet que van aprofitar els ocupants per establir-s'hi. La majoria són catalans d'origen immigrant que asseguren viuen en una situació precària. Molts d'ells expliquen que porten diversos anys a Catalunya, però que el canvi de la situació econòmica a partir del 2008 els va deixar sense casa i sense feina. Ara no troben ningú que els vulgui fer un lloguer assequible, per la qual cosa han optat per entrar en aquestes vivendes. La majoria són famílies amb més d'un fill petit que reclama solucions a l'administració. Neguen haver fet cap destrossa ni robatori i demanen que se'ls deixi pagar un lloguer assequible. Tengo dos niñas y no gano ni un duro, cojo un poco de chatarra, mi tío y mi familia me ayudan, tengo 14 años en Palamos, tengo 27 años, hemos trabajado 6 años de camarero y ahora no me dan ni un duro, ni un euro. ¿Qué queréis que hago? Nosotros no hemos reforzado ni una puerta ni una ventana, ya puedes comprobarlo. Nosotros no somos chorizos, nosotros queremos pagar un 250 euros y vivimos tranquilos. Ben diferent ho veuen els llogaters i propietaris de l'edifici, que viuen en pànic al desembarcament dels seus nous veïns. De fet, asseguren que aquesta setmana ho han viscut com una autèntica invasió, amb cada cop més gent entrant a les vivendes. Denuncien inseguretat, robatoris i instal·lacions precàries d'aigua i llum per dotar de subministrament a les vivendes ocupades. Televisió Costa Brava ha pogut comprovar com algun d'aquests veïns ha optat per abandonar el seu pis. Un d'ells ha accedit a explicar com viu el cas davant la càmera, a condició que no se li vegi el rostre. És inseguretat i també per les coses que conté el pis, no? Perquè te'n vas a treballar i a l'igual tornes i no tindràs el pis ocupat, però a l'igual és buit. Fa poc menys d'un mes van venir unes persones a desmuntar forns, vitroceràmiques, tots els electrodomèstics dels pisos que estaven embargats pel banc, i poc després d'any nou ens van trobar que un veí ens va venir a tocar la porta que estaven entrant ocupats. Els llogaters i propietaris lamenten la seva sensació d'abandonament i, pel que fa als ocupants, encara no s'han posat en contacte amb l'Ajuntament, però asseguren que s'estan organitzant per fer-ho aviat.